A partir d'aquest divendres a la matinada ja no hi haurà confinament nocturn, tampoc en els 19 municipis que actualment tenien toc de queda. La nova resolució del Procicat ha fet caure la restricció a la mobilitat nocturna després que el TCJ tombés la proposta del govern d'aplicar-lo en 148 municipis. En canvi, sí que se seguiran limitant les reunions o trobades familiars i socials, tant en l'àmbit públic com privat, a un màxim de 10 persones. També es manté el 70% de l'aforament en actes i cerimònies civils o religioses, com casaments i enterraments. Aquestes mesures entraran en vigor aquest divendres 27 d'agost i tindran una vigència de 7 dies.